Són les 6:30 d'un diumenge. Surto de casa amb la bici i m'encaro cap a Cala Joana, on he quedat amb el Jesús i el Rafa per anar cap a la tapisseria Ràpid. Ruta en BTT dura, però accessible per tothom amb un nivell mitjà. I sàpiga regular les forces, doncs farem baixades per corriol tècnics i alguna pujada dura. La ruta comença a Cantallops, sortint del poble per l'església rodona per anar a buscar un camí muntanyós que ens endinsa al bosc. Anem a buscar un altre corriol, sense cap complicació, on es travessa una zona de grans predes. Després, agafem una pista fins a la urbanització de Can Mitjans. A la sortida d'aquesta, tornem a agafar una altra pista que ens porta per un corriol no massa tècnic fins a gairebé Olesa de Bonesvalls, on esmorzarem. Sortim del poble per la Riera per anar a buscar un camí pedregós que ens portarà fins a la urbanització dels Lledoners. Després de creuar la Nacional, ens enfilem per un corriol tècnic amb molta pedra solta i força pujada. Agafem una pista que fa canvis de desnivell, però sempre en tendència a pujar, que es porta a un camí cimentat que amb forts desnivells ens puja fins a l'observatori meteorològic conegut com la Bola. ¡Sufre, Ricardo! ¡Sufre! Després de fer unes fotos, baixem per camins i corriols que van aparèixer a l'illa, d'on agafarem un corriol força tècnic que ens portarà en camp de futbol. Sortim de Gelida per asfalt i algun camí per on creuarem el riu Anoia que ens durà a les Caves Codorniu. Un cop arribat a Sant Sadurní d'Anoia, on el Ricardo ja ens donava símptomes de cansament, vam agafar pistes que ens van portar fins a Cantallops, on s'acaba la ruta i vam dinar.